Almassora, noble filla de la Plana. Almassora és un municipi amb història, nascut a la vora del riu Millars i marcat pel seu passat agrícola i la seva evolució cap a un futur d'oportunitats i de progrés. Almassora és festa, és tradició. Almassora és cultura viva a cada racó del seu poble. És mar i és natura. Des del paratge de Santa Quitèria fins a la seva platja, espais que conviden a viure i a sentir. És esforç, és treball, és indústria i és creixement. Almassora és orgull, és identitat i és sentiment. Però el més important, Almassora és la seva gent. Avui, tots els ací presents anem a ser testics del reconeixement més sincer a la trajectòria de dos almassorins, rendint homenatge al llegat que han deixat al nostre municipi. Ells són Juan Casanova Claramonte, fill predilecte d'Almassora. Primitiu Garcia Pascual, fill adoptiu d'Almassora. Amb 40 anys de trajectòria, el doctor Juan Casanova ha estat el metge dels nostres veïns i veïnes, sense importar l'edat o les seues malalties, destacant el porta a porta, eixes visites casa a casa dels seus pacients. Juan ha cuidat del seu poble amb professionalitat, honradesa i una gran humanitat. Ha sigut molt més que un doctor, ha estat un company de vida. Historiador i divulgador, Primitiu Garcia ha dedicat prop de 4 dècades a investigar i transmetre amb rigor la història del nostre municipi, defensant que les persones establiren el seu propi criteri i fomentant la capacitat de ser lliure i feliç. Cronista i educador, ha exercit una tasca constant i desinteressada que s'ha convertit en una referència clau per entendre Almassora.